intervenció sigui més modesta, així i tot representa la voluntat de continuar endavant, de continuar lluitant per l'únic objectiu que té sentit en aquest moment, que és la independència. Deixeu-nos d'eufemismes, no val la pena de parlar més del dret a decidir. Tots sabem que mentre estem en l'estat espanyol, els que decidiran seran sempre ells. Nosaltres no decidirem mai res. I decidiran sempre contra nostra, intentant cargolar-nos cada vegada més. Per això és indispensable la necessitat continuar i a veure si aconseguim d'aquí uns pocs mesos, quan hi haurà les eleccions al Congrés dels Diputats de l'estat espanyol, d'unir els independentistes. És millor que fos turc, grec o italià abans que català, però amb aquest menyspreu teniu la catalanitat del nostre navegant. Diem prou!